La Festa Major de Valldoreix del 2008 ha tingut un cop més una gran quantitat d'espectacles familiars pels més petits i pels més grans que han pogut gaudir del bon temps del cap de setmana. Divendres dia 12 ha tingut lloc l'espectacle de Pim Peluc Cabaret Circ, un combinat de circ que combina acrobàcies i malabars. A l'acte hi han acudit moltes famílies valldoreixenques que han pogut gaudir d'un espectacle de circ amb humor i moltes acrobàcies que ha fet disfrutar els més grans i els més petits. Va començar d'una manera molt poètica. El valldoreixenc Eduard Araujo va amenitzar la trobada d'entitats culturals i associacions veïnals de Valldoreix. Araujo va passar parada per parada, dedicant un poema a cada associació i entitat. Un poema de Cal Valentin, famós actor, escritor, còmic alemany, que treballava en els cafès de Múnich a principis del 1900. Història de les 4 estacions. M'agrada la primavera perquè m'hi trobo molt bé. Si sempre fos primavera, estaria molt satisfet. La primavera té alguna cosa que no té cap altra estació. Oh, tant de bo que dure sempre, perquè són els dies millors. També m'agrada l'estiu, perquè m'hi trobo molt bé. Si sempre fos l'estiu, estaria molt satisfet. L'estiu té alguna cosa que no té cap altra estació. Oh, tant de bo que dure sempre, perquè són els dies millors. També m'agrada la tardor, perquè m'hi trobo molt bé. Si sempre fos la tardor, estaria molt satisfet. La tardor té alguna cosa que no té cap altra estació. Oh, tant de bo que dure sempre, perquè són els dies millors. Què passa? També m'agrada l'hivern. Ho sento, però mirin, m'han estroncat i aquesta era precisament l'estrofa més interessant. La tarda va començar molt animada a càrrec de la companyia Farsa de Farsans i a continuació els valldoreixencs van poder gaudir del talent teatral de la companyia Espiral de Valldoreix amb l'espectacle Càsting. Com cada any, el grup de teatre Espiral ha aprofitat les festes majors per oferir als valldoreixencs la primera obra de la nova temporada. En aquest cas, ha ofert una comèdia que parla sobre la falsedat de les relacions humanes i que ha estat escrita per Roger Justafre. De 3 o 4 empreses. Els diumenges, a un centre moral. No m'hi podia dedicar professionalment. Per això sóc tan conegut. No podia prescindir d'uns ingressos fixes. Contractar-me per una gira era impossible. I una pel·lícula ni pensar-hi, amb els horaris del cine.
no podia abandonar la feina que els permetia viure, que se'n van cremar. Per què? Els pares, tots dos ben rostidets, com dos pollastres pobrets. Una explosió de gas, més per on. Suposo que la mare se'l devia deixar obert, com que fumava tant. Jo ja li deia, que et faràs un càncer, que no et trauràs l'emfisema de sobre. Sí, emfisema. Bomba! A l'altre barri tot dos. I el gat. Si més no, ho van deixar de patir. I el pobre gat què? Sí que em feia de companyia. En canvi ara vic tot sol, en un piset de solter. Ho vaig comprar amb els dels pares. Diumenge ha començat amb una xocolatada amb xurros a càrrec de la xurreria Anna Mari i els Tradijocs. Més de 30 jocs d'ara i d'abans que han fet gaudir els més grans i els més petits de tot Valldoreix. Quatre abelles van trescant, porten l'agulló esmolat, van buscant una cançó, gent d'arreu obriu la flor. Quatre abelles van trescant, si els obres la teva flor, porten pol·len del més bo, del que mai hauries ballat. Amb la tresca i la verdesca. Amb la tresca i la verdesca. I sempre ens venen amb això, sempre ens venen amb allò, i per fer-ho més rodó. La Festa Major de Valldoreix, però, no ha acabat el cap de setmana del 13 i 14 de setembre. Diumenge 21 ha estat l'ocasió per obrir l'any Sant Cebrià, amb tallers, misses i música ambiental en directe amb el grup Xaragalls i Joves del Parquer.